Aquest missatge va per tu. Sí, tu, el que fas mal. Sovint et veus en la distància dels anys tot el viscut i penses en aquelles vivències que vas gaudir o creies gaudir, però també en els moments més traumàtics o tristos. Amb els anys i la maduresa veus en perspectiva si el que has fet mereixia la pena o no. Mai m'he penedit del meu passat, però no veig clar el meu present des de fa anys i molt menys el meu futur. O potser sí que veig el meu futur i és ben negre. No sé ni en quin idioma o manera expressar he d'explicar que no vull seguir vivint. Potser necessito teràpies més de xoc per veure tot amb més claritat. Avui he preguntat si seria una opció pel meu trastorn. Avui aquest text va per tu, pel que vaig cridar auxili i em vas llançar els llops, pel que no vas donar la importància al meu dolor i em vas trepitjar. La teva reacció, lluny de fer-me forta, em va pujar més al pou on em trobava. Tota aquella ansietat i llàgrimes demanant i suplicant llum, i el que creia que era empatia era una empenta cap a l'abisme. No et culpo de res, però desitjo que mai sentis el que vaig sentir, ni jo ni ningú que estimessis. Perquè creu-me que aquest pou és molt fons i fa molta por, fred i mal. Agraeixo tot el positiu que vaig aprendre, però vull recalcar que el mal fet és enllà per sempre. No puc marxar d'aquest món sense cridar en veu alta el mal que m'heu fet. Els actes tenen conseqüències. Avui, després de més de 3 anys, m'he vestit, he tret la màscara de força i he anat a enfrontar-me a tu. Al final ho he fet, un primer pas. I he vist la cara del meu fantasma. És un pas. Demà serà un nou dia. Potser hi haurà un altre pas. Avui parlem de la clau de tot. Com va començar aquest projecte o aquesta idea fa temps. Des del moment en què a mi em comencen a diagnosticar els diferents trastorns de salut mental, que sé que la cosa no anava bé des de fa moltíssim temps, però ja començo a posar una mica de cara d'ulls i introduir-me al sistema, a la vida secreta del món de la salut mental, em dono compte de que hi ha moltes mancances, que hi ha molt desconeixement, que inclús jo sent jove, que no tenia tant tabú, potser temes com el psicòleg o el psiquiatre, o que podia veure amb uns ulls diferents tots els temes de salut mental, m'adono que realment no sé res, que sóc una ignorant, que no tinc ni idea de com tractar algú que està patint algun símptoma potser d'ansietat, de depressió. Em surt el típic ja veuràs com tot va bé, tranquil·la, tu pots, o frases que quan ho pateixes són com para, por favor, para, no. I bueno, tot comença arrel d'això, que com a curiositat, abans de continuar, dir-vos que jo tinc unes paraules com que no, cada cop que entro a una consulta no em diguin que tot anirà bé, no m'agrada. Clar, que tot anirà bé no m'ho poden dir, tampoc em poden dir a poc, és una cosa que cansa quan portes molts anys. Què collons vol dir a poc quan porto moltíssims anys? I tampoc m'agrada, és que està prohibidíssim que me pone frenética la frase, dues en concret, la frase de és una carrera de fons. Pues l'últim cop que m'ho van dir, vaig dir, bueno, si és una carrera de fons, jo crec que ja he creuat la meta diverses vegades i no m'he adonat, o el concepte el podríem canviar per soc com un burro amb una pastanaga donant voltes, perquè no entenc el concepte de la carrera de fons, sincerament. O sigui, no ho entenc. La meva carrera a fons és massa eterna, perquè segueixo les instruccions, no? Des d'aquella foscor de segueixo les instruccions, he començat a caminar, a fer esport, he començat a fer més dietes, he començat a fer més coses i no entenc
com compleixo medicacions, compleixo tot una mica les recomanacions, faig teràpia i tot, i la cosa no millora. Que són conillets d'Índies, aquestes coses que s'ha d'experimentar, trobar medicacions adequades, que no m'ho diguin més, porta més anys dient-m'ho. I l'altra part que no suporto, i esta jo crec que és mi top 1, és et queda molt per viure que ets massa jove. Què nassos vol dir em queda molt per viure que sóc massa jove? O sigui, el que jo he viscut, amb la intensitat que jo ho he viscut, potser ha sigut millor o pitjor, de diferents maneres, que una persona potser que ha viscut més anys. O hi ha gent que ha viscut menys anys i ha gaudit unes intensitats. Això de valorar-ho per als anys que tinc i tot, no ho porto gens bé. És a dir, jo tinc la meva vida, la meva història, les meves circumstàncies i no vull que se'm valori per l'edat que tinc, per el fet que em queda molt per viure o em deixa quedar molt poc o massa, no. Cadascú té les circumstàncies que té i que es jugui amb el... Et queden moltes coses, ets molt jove, no vols tenir una família, no et fiquis a la meva vida, no? Jo a vegades estic molt cansada, esgotada, que no puc més amb la meva ànima, amb unes emocions a vegades intenses que no sé gestionar ni controlar, i porto molts anys intentant aprenent, perquè quan et cries aprenent a sobreviure i a amagar aquestes emocions i no gestionar-les bé, arribes als 30 anys i costa moltíssim, als 30, als 20, als 25, a l'edat que sigui que comences, moltíssim. T'has inculcat amb unes coses que és una dificultat extra. Llavors, no em diguis que sóc massa jove, perquè jo sé el que arrossego o deixo d'arrossegar. Llavors, no m'agrada que valorin per la meva joventut el que passo o deixo de passar o com gestiono les coses, no? Com ets massa jove, doncs no aguantes tant, si haguessis tingut una altra vida més llarga, més difícil. Jo he viscut el que he viscut i ho he gestionat no malament o bé que ho he gestionat i acabat i m'han aparegut uns trastorns que probablement els tenia, però que en alguns moments, en algunes circumstàncies, s'han activat. Simplement això. Arrel de jo conèixer especialistes, tant públics com privats, com parlant dels viatges mútues de la feina i tot, i em feien els controls, era constantment, exceptuant alguns professionals, jo dic la meva experiència, en la que reconec que he tingut una mica de mala sort en general, o vull pensar que és mala sort i que hi ha molta més capacitat de vocació i professionalitat a l'entorn. M'he dut frases com vaig comentar, no sé per què estàs grossa, o la psicòloga que em va ventilar, perquè no entenia què feien a la seva consulta això, si ella no podia fer res més, si tantes ganes tenia de morir-me, o amb professionals que no han estat per mi a l'alçada. És a dir, quan tu entres en un lloc amb aquesta vulnerabilitat i et dones compte, no, que pel fet que sigui per les retallades, per com està el sistema, per falta de recursos i un personal cremat, això repercuteix directament en el pacient. I en el tema de salut mental, com en molts altres departaments, passa. I quan passa, cansa molt. Perquè tu vens amb una vulnerabilitat en el que fa el tema mental, estàs molt vulnerable, estàs molt dèbil, estàs amb l'autoestima molt baixa, i vas a uns professionals que se suposa que entenen, no?, sobre aquests temes, i a vegades acaben enfonsant-te més, no?, del que tu entres, i arriben punts que penses, hòstia, si aquesta gent que entén d'aquestes patologies, que em pot ajudar, que em pot donar certes solucions o eines, m'està dient el que em diu, potser sí que realment tot el que m'està jo plantejant que sobro o desmotivar-me per deixar de fer teràpies o coses, potser sí que és veritat que hauré de deixar de fer teràpies i tonteries, perquè realment la persona amb la que haig d'agafar certa confiança i tinc davant no m'està portant aquesta confiança. I molts també amb el sector m'ha passat privat, no? Psiquiatres privats, més que en públics, però també en públic.
És entrar, fer la visita, com va tot, et veuen 2 minuts, t'actualitzen la recepta electrònica, t'afegeixen una pastillita i cap a casa fins als propers 3, 6, 8 mesos, sense seguir un control real del que li està passant al pacient. Tota aquesta indignació, tota aquesta falta a vegades de recursos, de teràpies, a mi em porten a cabrejar-me, a treure la meva vena justiciera, i això no m'ajuda a recuperar-me, perquè l'únic que faig és augmentar la ràbia que tinc dins, no? Perquè quan estàs tan baix anímicament, molts cops estàs enfadat, dius que estàs enfadat amb el món, però estàs enfadat amb un mateix. I estàs enfadat amb un mateix i no t'ajuda que el món et vagi tirant aquestes poetes. Llavors, jo deia que havia de fer alguna cosa, ho feia a través d'escrits, queixes formals a departaments de sanitat o de l'hospital o on fos, però em donava la sensació que no era prou i que no arribava realment on havia d'arribar. Llavors vaig pensar que la millor manera per poder parlar i donar una visibilització dels temes i certs temes que són tabú, perquè m'he trobat en teràpies grupals on els especialistes diuen no, certs temes no es poden parlar, no? Tot en àmbit positiu, no? Expliques què t'ha passat i no pots dir no, és que aquest cap de setmana he tingut pensaments suïcides i he tingut tentatives encara que no les he fet. Et diuen, no, això no és positivisme, no? He anat a certes teràpies que s'ambientaven molt amb aquest positivisme, quan l'únic que necessitaves era que t'escoltessin, no volies incitar ningú. I molts cops parlem entre els pacients, no? I arribem al mateix acord, no? Si algú no se sent incòmode ho comenta en veu alta, que avui no estic preparat per aquest tema, si pots evitar-lo o simplement surts de la sala, no? És una de les opcions que sempre es dona. Doncs aquests tabús que pròpiament a vegades tenen inclús dintre del sector sanitari, de fet hi havia un estudi, si no m'equivoco, potser m'equivoco d'associació, agafeu un pinces, que era d'estigma, l'entitat no sé com es diu, estigma mental, estigmes o alguna cosa així, ho buscaré i ho afegiré. Van fer un estudi, no?, on les primeres persones que tenien estigmes cap als malalts de salut mental eren els propis professionals, fins a un 70%. I clar, si l'estigma ve de la persona que t'ha d'ajudar, tenim un problema més greu, no? A mi m'ha arribat a passar, no?, d'enfadar-me i dir, ostres, aquestes medicacions no estic d'acord en prendre-me-les perquè em deixen molt inhibida o són incòmodes per mi, i a la que aixeques una mica la veu, no em refereixo a cridar ni a enfadar-te, estàs molt irritable, sí, haurem d'afegir-te una altra medicació perquè és que estàs molt irritable. I jo dir, és que respirar 3 vegades i dir, no pot ser que si ve qualsevol persona que no estigui diagnosticada de salut mental faci aquesta aportació o queixa i és una persona normal que simplement està enfadada o li molesta o t'està exposant una idea, i quan ho diu Maria Rico, com té aquest currículum de problemes o trastorns de salut mental, és que està irritable, necessita una pastilla perquè tal... No, la Maria té el seu caràcter i té les seves opinions. Vale. Doncs et trobes moltes pedres. Això em va fer ràbia i vaig decidir que la millor manera era començar a explicar la meva història, les meves experiències. Però per explicar les meves experiències tenia que començar de zero, des dels primers dubtes, les cartes de suïcidi, des de les activitats com l'art que m'havien aportat coses, fins als agraïments, la gent salvavides que està al teu entorn, cada un dels diferents capítols que he anat pujant fins ara. Encara en queden molts, però volia fer, ara que ja havíem començat a marcar una miqueta aquesta pausa, no?, aquest capítol especial, per dir això, que tot comença arrel des de la indignació i la lluita. I vaig pensar, abans de posar-me a queixar-me davant d'una càmera, expliques experiències, les teves situacions, la teva vida, i quan una mica la gent s'hagi pogut posar d'aquella manera a la teva pell,
comences una mica més la part dura o enfocada a faltes de recursos al sistema i tot allò que pot arribar a fallar. I a vegades lo sol que et sents en aquest sentit. Aquest és un tema una mica difícil perquè no tothom estarà d'acord. La gent que puc contactar o el meu entorn de persones de salut, que pateixen salut mental, tant als hospitals de dia com quan he anat a urgències a Granollers, com coneguts que he anat fent, que he conegut o m'he presentat a diferents associacions de salut mental, coincidim al 99%. Vull dir, l'entorn més proper que millor ho viu, sí. Problema, no se solen fer queixes perquè quan estàs en una circumstància així l'últim que vols és anar a un lloc de burocràtic i fer una queixa. Siguem realistes. És l'últim que vols és anar a fer una queixa perquè no tens ni les forces ni les energies. La clau de tot ve una mica d'aquí. Ui, espera, que meto esto. I volia explicar-vos això. També dir-vos que continuaré una mica més perquè tinc més contingut i moltes més coses que dir, inclús ampliant aquest tema. Però la idea de tot això va ser per obrir-me, perquè em podia ajudar a la teràpia. El que millor em ve a mi sempre expressar-me, ja sigui en pintura, per escrit o a les teràpies grupals, treure com la porqueria, hablar. Encara que no em curi ni molt menys, sí que m'ajuda una mica. I, bueno, faltant el que us deia, altres capítols, no? Parlaré de les eines que jo sol utilitzar, potser meditació, respiracions, tècniques que m'han anat ajudant, com m'he reestructurat el meu dia a dia per intentar millorar, des del fet això de millorar el canvi de dieta, tot el rotllo, més quan em va sortir la diabetes. I una mica això, el meu dia a dia i rutina, els últims mesos i temps. També vull llegir-vos que això és molt complicat perquè les tinc guardades des de fa bastant temps que les vaig retocant i modificant. Les cartes d'acomiadament de suïcidi al meu pare, a la meva mare, al meu germà, a la meva parella, fins i tot a les gosses i al Branco, al meu grup d'amics més íntim també, i a bastantes persones. Les tinc redactades i fetes de fa un temps i vídeos. Alguns fragments de vídeo que us he posat fins ara, que surto plorant i emocionant, és dient més o menys el que diu la carta perquè veiessin una imatge de mi, però solen ser cartes de comiat. I clar, és com l'espineta de com encara no sé molt bé cap on tirarà, perquè estic en aquell pou, no? A vegades molesta molt, no? Que et veuen així i diuen, no, estàs de meravella. No estic de meravella. Tinc por de redactar-les i fer-les lliures, com desprendre-me d'elles per si després les necessito. Tinc aquesta por perquè, com he dit, encara no he perdut les ganes de morir. I un problema que tinc jo, Maria Rico González, és el meu caràcter, la meva manera de ser, aquest escut, aquesta extroversió. Fa molts cops que no se valori o es prengui en sèrio lo malament que pot estar. És a dir, com no, que he deixat de parlar i he estat allí tirada sense dutxar-me dies, però com no és lo habitual veure'm així, perquè quan algú dels meus em necessita acabo traient la vena de cuidadora. Quan m'han dit per activa i per passiva que deixi de cuidar i aprengui a cuidar-me a mi, pero es que es inevitable. Me sale la vena cuidadora y eso me acaba dañando a mi y sigo sin aprender a cuidar-me. Llavors trec aquest escut, aquesta extroversió en la que parlo, i encara que per dins estigui trencada, des de fora se'm veu sencera, se'm veu parlant tranquil·lament en un micro, en una càmera, i no es valora realment el dolor de dins, no? I això pot provocar, que jo ho entenc, que hi hagi els comentaris, ho entenc d'aquella manera, perquè discrepo, comentaris de, bueno, si tampoc està tan mal, estàs tan molt fresca, bueno, jo sé el que pateixo, jo deixo de patir, jo sé les cicatrius que tinc pel cos, jo sé els cops que he fet
totes les meves accions que he fet, tots els meus pensaments. Jo sé el que he viscut en situacions dures i jo sé com soc, que he tingut la capacitat de pensar que ho havia afrontat i camuflar-lo molt bé i rascar i anar obrint aquestes ferides. Quan comença a fer mal torno a tirar terra sobre les enterro, i per això la teràpia m'està costant molts més anys del que imaginava, no? Que jo deia, hòstia, és que en tema de psicòlegs porto ja pràcticament de manera contínua, no per etapes ni una temporada de mesos, no, de manera contínua, setmanal, màxim 15 dies com a màxim, i a vegades 2 cops a la setmana inclús. Uns 5 anys fent teràpia amb tema psicològic, i amb tema psiquiàtric doncs, també visites habituals, tornant al públic amb el privat per tenir més constància. I ara, des que estic en l'Hospital de Dia de Salut Mental de Mollet, d'adults, cada dia veus els metges, i el que a la mitjana de gent veus que va marxant, veus que tu encara continues allà i ets una veterana, perquè que els especialistes sí que veuen el que a vegades la gent del carrer, la ignorància, no veu, que és per molt sincera que estic, que no estic bé. I quan veig els meus companys, no, que venen, estan un mes, 2, 3, els que sigui, marxen, i tu veus que passa 1, passa 2, passa 3, passa 4, passen 5, van passant mesos i mesos, i no ni t'insinuen aquesta oportunitat o aquesta opció de alta del centre. Clar, després tens continuïtat, perquè l'alta del centre no vol dir que estiguis de meravella, sinó que han aconseguit estabilitzar-te de tal manera que després vas a rehabilitacions fent activitats o fent coses, i depèn dels casos, potser vas al psicòleg i al psiquiatre un cop al mes, després es van ampliant les visites, però ja no és cada dia estar hores allà. Que aquest pas no arriba i estàs desesperada, em desespera molt i em frustra moltíssim. Amb això espero ajudar-me, no sé com, és que no sé com, dic jo, no, sí, m'ajudarà, no sé què, m'anirà bé, és una cosa que tinc ganes, perquè tinc ganes de fer, però no sé fins a quin punt m'ajuda, no ho sé, però em va bé explicar, parlar, i que ho escoltin els meus 3 familiars i 2 amics. Ja em serveix. Un cop més, gràcies per escoltar-me i dir-vos que, la clau de tot comença des de el cansanci, la resignació, la lluita i la ràbia de veure que les coses no van al ritme que un vol, i pensant que potser si visibilitzo el món i si jo algun dia deixo aquest món de manera prematura, cosa que no agrada a la gent escoltar-m'ho dir, però ho vaig a dir perquè és el que sento, que hagi aportat un granet de sorra. Algú fa poc em va dir, em va fer gràcia, que potser la teva missió aquí és cuidar els altres, no? I visibilitzar aquestes coses perquè els altres aprenguin a cuidar-se. Potser la meva missió és aquesta, no crec molt en aquests temes de missions, però si és la meva missió, genial, però afegeixo un plus més a la meva missió, que és aprendre a cuidar-me i a viure. Si no aprenc a cuidar-me i a viure, que m'està costant i no sé, encara estic sobrevivint i no trobo motivacions a la vida, no sé viure i no sé cuidar-me, prioritzo els altres abans que a mi, encara que això em pugui fer mal, tinc un problema. I aquesta lluita se m'està fent molt llarga. Se m'està fent massa llarga, perquè amb això ja no curaré els trastorns, ni molt menys, perquè hi ha medicacions, estabilitzar altres 1000 coses, però seria un pas important que no ho estic fent. I les pastilles, genial. El pastilla comences amb una, després amb 2, i quan et dones compte estàs prenent 14 pastilles al dia. I t'adones, el que deia, no? Que fas una analítica i en una d'elles et surt que si el fetge amb la ment, el ronyó, no sé què, perquè hi ha medicacions que danyen parts del teu cos,
i arribes a pensar el que vaig dir ja en el seu moment, no? Jo no sé si realment vull arribar als 80 anys, 90, 100, 70, és igual, o 50, tenint unes condicions de vida on em sortim més a patologies a causa de les medicacions, on no sàpiga cuidar-me, on no aprengui a viure de veritat o a gaudir les coses. No sé si realment val la pena o no. Segueixo lluitant amb aquesta poca fe i lluito molts cops pels altres quan he de lluitar per mi, que això també ho he dit més d'una vegada, però encara em costa fer les coses per mi. Vaig ajudar a cuidar els altres, prometo coses als altres, m'esforço pels altres que em vegin millor i potser per aquest fet els resultats no arriben com a mi m'agradaria. En fi, la clau del meu cap i la meva ment apareix per aquests motius. En propers capítols això, veuré quines coses tinc, com les cartes de és que tinc coses encara, o sigui, tret alguns temes durs, però és com aquesta por, no?, que us deia de si ho trec ja no tinc aquesta eina per si la vull utilitzar. M'hauré de treure la por, ser valenta i començar a treure altres tipus de materials més durs i parlar de temes més durs i enfrontar coses de manera més profunda, com vaig dir, exemples, no?, de circumstàncies de la vida, dels mals que m'havia fet la gent, ampliar realment el tema del moviment laboral, la duresa que va ser, o dels abusos sexuals o d'aquestes coses, temes que vaig dir molt per sobre, en plan, lo digo perquè no tocarà aprofundir, tocarà parlar i tocarà aprendre a enfrontar alguns fantasmes. Gràcies per tot. Ostres, la paraula del dia. Se m'havia completament oblidat. A veure què tinc al voltant. No, és broma. La paraula del dia serà mirall. Mirall. Per què mirall? Perquè el dia que em mira un mirall i em reconegui, aquell dia probablement gaudeixi de la vida com fa anys que no ho faig. Així que aquest és el meu reflexe d'ara, que no em reconec, i la paraula vull que sigui mirall. Algun dia em miraré al mirall i tornaré a veure qui sóc. Ens veiem en el proper capítol i gràcies pel suport.